Bona tarda. El grup Pensament i Acció us té preparat una conferència interessant aquesta tarda. Amb el suport de la revista Foc Nou, la parròquia de Santa Maria, el Centre Cristià Evangèlic de Blanes, el Centre Catòlic i l'Ajuntament de Blanes i la col·laboració del Javi. El Javi és el que fa possible que això soni i que això es vegi. I també amb la col·laboració de l'Enrique, que és el que fa possible que després ho puguem veure des dels nostres aparells. Totes les conferències les intentem gravar i després les pengem. Molt bé, doncs avui tenim dos conferenciants entre nosaltres, és Víctor i Cesc, que són orientadors familiars. Jo no sé, ja us ho explicareu. Ells han estat formats al Centre d'Estudis Cristians d'Educació de la Universitat Teològica i Seminari de Dallas, ho dic en català que em surt millor que en anglès, i també han estudiat a la Universitat de Navarra. Són presidents i cofundadors de l'Associació de Família a Família. I també són presidents i cofundadors d'una iniciativa que ara us diré que es diu SPA, Sols per Àvia. Són tertulians d'una emissora de ràdio, Ona Pau, i es dediquen a això, a temes de família. Són escriptors i conferenciants. Gràcies per la presentació. Sempre venir a Blanes és una alegria per nosaltres perquè a sobre tenim família aquí i sempre que venim ens inviten. Sempre ens cuina, sobretot el cunyat que cuina molt bé, i també David i tota la família que estem per aquí i que ens coneixem. Gràcies per passar una tarda, esperem que sigui una tarda ben profitosa per tots. Pensament i acció. Tant de bo siguin aquestes dues coses que anem treballant tots, perquè a vegades tenim molts pensaments però passem poc a l'acció. Jo tenia un professor, justament on vaig estudiar, el meu professor, sempre tens un professor que és el millor de tots, el que et toca més, i sempre em deia, Víctor, tots, i sobretot en el cas d'ell que diu, sobretot els cristians, diu, tenim falta de la vitamina A. Què vol dir això? De la vitamina d'aplicació. O sigui, tant de bo els pensaments que avui puguem sembrar o presentar també puguin passar a l'acció i cadascú els pugui aplicar a la seva vida. Sabem que aquests temes ens poden ressonar d'una manera o altra, jo no els conec, més o menys tots més o menys estem a la mateixa època de la vida, alguns no, uns són més joves, alguns són més joves. Però cadascú pugui aplicar el que anem a presentar en aquesta tarda, en el moment en què viu i en la situació en la que està. Anem a parlar de les famílies i anem a parlar de l'ADN d'una família saludable. I aleshores, aquesta no és la nostra família. Tenia una foto aquí guardada, però Cesc diu, no facis propaganda dels nostres, ja veurem si la passaré o no. Però ara, dintre de poc, farà 49 anys que estem casats, tenim 3 fills i tenim 6 nets. I un que va venir, però va venir malament i està en el cel. O sigui, en tenim 6 més, sempre diem 6 més 1. Aquesta és la nostra família i ens han ensenyat molt. Com em va dir un dia el meu pare, diu, ningú t'ensenya a ser pare. Dic, és veritat, però això no te n'adones fins que no ho ets. I em vas dir, papa, però ara ja no el tinc aquí perquè m'expliqui coses, no? Ningú t'ensenya a ser avi fins que no comencen a veure nets que estan al teu voltant o hi ha moltes coses que la vida no ens ensenya. Les aprenem per la nostra cultura, l'aprenem sobretot per la família amb la que vivim, d'això en parlarem una mica, l'educació que tenim i també les experiències que anem al llarg de la vida. I tot això va formant el nostre pensament i la nostra manera de veure i de viure les coses. Aquests ja no n'hi ha d'aquestes famílies nombroses, no?
Jo anava a dir, no n'hi ha, però quasi. Si veieu, aquí tenen 5-6 fills. Però si traiem els fills del mig, què trobarem? A dalt trobarem un gat i a baix trobarem un gos. Ja sé que això no passa a Blanes. Els que venim de Can Fanga sí que ens passa això, no? De que a Barcelona hi ha més gats i més gossos que nens. Fins i tot les parelles avui dia ja no tenen fills, sobretot els millennials que li diuen, es diuen perrijos i gatijos. O sigui, han agafat aquesta cosa, o sigui que estem bé amb aquest. D'aquests no n'hi ha si treballem tots. Potser algunes famílies eren representades per la família dels Simpson, no? Aquests que sempre estan barallant i tal. Bueno, això és un tema. O altres, com aquests polissons que tenen por i estan aquí esperant què passa. Cadascú té una imatge i té una figura i sobretot ens encanta fer fotografies de la nostra família i recordar els que puguem tenir. Deia a Plató, aquest filòsof de l'antiguitat, deia la història d'una nació és la història de la família escrita més extensament. La història d'una nació, d'un país, d'una població, també és la història de les seves famílies. Deia un altre estadista que la força d'una nació resideix en última instància a la fortalesa i fermesa de cada família, de les seves famílies. Tal és la família, tales són les famílies, tal és la nació. Doncs com deu anar la nostra, que Déu-n'hi-do, no? Diuen que cada 4 minuts una família es trenca en el nostre país. Doncs d'això anem a mirar una mica. La família és la nostra millor possessió, en quant no posseir, sinó el millor que podem tenir, per dir-ho d'una manera. I això és el que ens agradaria presentar en aquesta tarda. Què és la família? Hi ha moltes definicions, però nosaltres diem que la família és un sistema de relacions úniques i també molt complexes. És a dir, tots aquí pertenem a una família, si no, no estaríem aquí. Jo els pregunto a molts que estan, qui té avis? I hi ha molta gent que no aixeca la mà. Jo no els la faig aixecar perquè si no tinguéssim avis aquí no estaríem ningú. La major part de nosaltres potser som avis, no? Però qui és fill? I la gent es queda i diu, no, tots som fills. Ara, no tots som pares, no tots hem pogut ser avis, potser no tots estem casats, potser hi ha gent que és vídua, hi ha gent que està separada, no us coneixem en aquest aspecte. Però sí que és unes relacions complexes, molt boniques, però molt complexes. I a vegades pensem que la família funcionarà per l'arte que en diuen de wir leben locken. O sigui, em caso, m'ajunto, i això ja funcionarà per si de sol, i s'ha de treballar. Que és un aspecte que poques vegades t'ho diuen, això. Sinó que això t'ho va ensenyant les bufetades a vegades o les experiències de la vida. És un sistema complex de relacions úniques. També va dir una gran poetessa, una gran escriptora, i dona d'un gran escriptor, de Francis Schaeffer, ella va dir, és el jardí de la personalitat humana. Tots nosaltres, d'una manera o d'una altra, hem estat influïts, molts potser podríem parlar de bé de la família, però també nosaltres com a orientadors ens trobem en situacions de família que no han fet tan bé amb els seus fills. I a vegades molta de la problemàtica de les persones, justament la meva dona està aconsellant justament ara aquesta setmana amb una dona que Déu-n'hi-do. I no només ella, sinó moltes persones, com ens ha influenciat a vegades la família o no ens ha influenciat pel mal. La majoria pel bé, però sempre ens ha influenciat. Deia un escriptor també, o aquest professor meu, que també és escriptor, diu, la família deixa a nosaltres unes petjades que ens acompanyaran tota la vida. I si no, aneu pensant una mica que ara de grans estem repetint el que feien els nostres pares. Diu, si estic fent el mateix. La meva dona diu, tu camines com la teva mare. Jo no me'n dono ni compte. No diu, fas passets petits. Ella fa passets com el seu pare grans, no? Clar, el seu pare era majorista i el meu pare era minorista. O sigui, coses d'aquestes que a vegades pot passar, no? És el jardí de la personalitat humana. És una comunitat d'amor i solidaritat, de transmissió de valors i de tradicions. És a dir, tot això és el que seria en part la família. No totes les famílies poden ser així, no? No hi ha cap família perfecta i en cap moment en aquesta tarda, ni nosaltres molt menys, ens volem presentar com una família perfecta perquè hem de treballar i portem uns quants anys treballant i encara ho seguirem fent-ho, no? Però totes enfrontem desafiaments i totes enfrontem dificultats en algun moment de la vida. La qüestió és com ho farem això.
com treballarem? I el que us volem presentar és algunes eines perquè després, si voleu, en el col·loqui en podem parlar. Una comunitat d'amor, solidaritat de transmissió de valors i també de tradició. La funció principal d'una família és aquesta. No vol dir que això es faci, però és promoure i contribuir al desenvolupament de les persones. És a dir, un pare i una mare, nosaltres creiem que la cosa ha de ser més o menys així, després en podem parlar si voleu, però el desenvolupament de les persones que la formen no és una presó, no és un lloc de càstig, sinó és un lloc justament perquè tots ens formem uns als altres, ens expressem amor i puguem desenvolupar-nos com a persones. De fet, és el potencial més influenciador que hi ha. Amb això que estem fent d'avis, sols per avis, un altre dia ja en parlarem dels avis, que és el que també ens apassiona, ser avis. En tenim un de 19, quasi, i una de 10, i l'altre que va marxar entre aquí, en tenim 6, no? Tenim de totes, tenim adolescents. Ui, senyor meu, adolescents. Jo pensava que això ja ho havíem superat com a pares, ara ets avi d'adolescents, o d'un que ja té nòvia, o de l'altre que està acabant la primària. És a dir, coses dius, senyor meu, però com han crescut aquests com a bolets? Que ràpid que ha anat això! Si quasi no t'has enterat de ser pare i ja tens nets grans, no? Però contribuir al desenvolupament. Que important és contribuir a que cadascú trobi el seu lloc, cadascú trobi a la seva oportunitat. I amb això diem d'avis, diem que els avis, i és veritat, i avis que esteu aquí, creieu-ho. Això potser no ho digueu molt, però som la segona influència més important a la vida dels nostres nets. La primera són els seus pares, però nosaltres som la segona gran influència. Per tant, hem de recuperar aquest lloc, i d'això, si voleu, un altre dia ja en parlarem, que no és el tema d'avui. L'ADN d'una família sòlida, anem a veure alguns paràmetres, algunes característiques, perdoneu que a vegades al traspassar d'un ordinador a l'altre les lletres es mouen, no és una sopa de lletres, però suposo que podreu seguir-hi. La idea és donar unes eines per enfortir aquests lligams. El que anem a veure, sé que hi ha molts models i un dels grans reptes d'avui dia, i no són fàcils, ni volem defugir, és la diversitat. Hi ha un repte a la diversitat. Ara hi ha, abans, família, la família nuclear, el pare, la mare, també els avis ja els posem en un altre lloc, no? Però hi ha les monoparentals, també hi ha les reconstituïdes, aquelles que han tornat, s'han separat, divorciat, i són dos famílies que s'han tornat a fer, que es diuen reconstituïdes o ensemblades. Hi ha les parelles o les famílies de parelles de fet, les famílies del mateix sexe, famílies comunitàries, és a dir, hi ha un ventall de famílies avui dia molt ampli, no? Però hi ha una qüestió, una pregunta que ens hem de fer, quina visió tinc jo de la família? Perquè és el que jo visc i és el que jo transmetré amb altres. Quina visió tinc de la família? Es diu que la família està en crisi, potser la família no ho sé, però les famílies sí, perquè tenen un problema d'identitat. I fan aquesta pregunta, i sobretot molts joves, què és i per què serveix una família? Llavors jo crec que nosaltres hauríem de poder contestar. I una de les coses que vam fer amb la meva dona és investigar què és el que hi havia. I aleshores vam trobar justament que als Estats Units, que ja sempre ho investiguen tot, i aquí també, però hi ha dues universitats, sobretot la de Nebraska i una altra d'Alabama, dos doctors, en el Departament de Desenvolupament Humà van estar estudiant, anem a veure quines són les característiques de les famílies que són felices. Perquè la gran pregunta que es fa és, ets feliç? És la primera pregunta que m'hi fa una ets feliç? Et trobes bé? Estàs bé? I tots diem, sí. I llavors, bueno, no està mal. I què vol dir no està mal? Llavors comences a estirar i van sortint les coses, no? Però van investigar i van estar veient quines són les característiques que dona una família que se sent feliç i es troba feliç. Van estar a tots els continents. El primer van començar en 3.000, a l'estudi de 3.000, i després van passar, ara ja estan sobre les 30.000, i jo l'informe que tinc és quan estaven sobre els 15.000, i de totes les races, de tots els pobles i de totes les llengües, i també de totes les religions. És a dir, no solament era una perspectiva des d'un cantó, sinó van mirar tot el que hi havia en l'espectre que ells van poder trobar. Llavors van trobar
sis característiques i nosaltres, que som així de macos, n'hem trobat una altra. És per fer un número perfecte, perquè el número 7, però que sigui rodó. Llavors hem introduït una altra. Això és, no sé si avui, acabo de trucar fa poquet al metge, i ei, necessito una anàlisi de sang. I me'n faig, com suposo que algú no s'ha fet mai una anàlisi de sang aquí. Ei, que he preguntat a alguna audiència i em dic que no, dic, tio, com t'ho fas? Però sempre hi ha uns paràmetres que els doctors busquen, com estàs de colesterol, de triglicèrids, de tal, d'urea, tot això. Hi ha uns paràmetres que et diuen si hi ha salut o no hi ha salut. De fet, el que anem a fer és això. Anem a mirar uns paràmetres que ens dirà més o menys com estem. I aleshores, a mesura que anem fent-ho, si voleu fer aquest exercici, al final no us ho preguntaré, us deixaré, aneu pensant. Què posaré aquí? De l'1 al 5. El 3 oblideu-vos, que el 3 és el del mig. És l'1 al 2, que és més o menys l'1, i el 5. Ja ho dic d'entrada, si algú posa 5 de tot, la propera vegada dona-hi la conferència. Si algú posa 1 de tot, després l'invito a prendre el cafè i parlem una mica, no? Però vull dir, aneu pensant com... Aneu-ho aplicant, cadascú des de la seva perspectiva i des de la seva situació. 7 paràmetres. Com funcionen aquests paràmetres? Mireu, quan a mi em fa l'anàlisi el doctor, no mira, Víctor, colesterol tal, però tot això forma part del que jo soc, forma part de la meva personalitat, de la meva sang, no puc separar una cosa de l'altra. I això ens ho indica molt bé la cadena de l'ADN, l'àcid desoxirribonucleic aquest, com sigui, que és una miqueta llarg, que és el responsable dels caràcters del que són de la nostra identitat. La genètica s'ha investigat. Són com dos aspectes helicoidals, però justament el que s'està veient és que les dues s'influencien, que no pots separar una de l'altra, perquè tot això forma la nostra personalitat. Vull dir amb això que quan veiem aquestes característiques no les veiem com un tema separat, sinó que forma una part integral del que som i de com tindríem que relacionar-nos. Fins aquí bé? Em seguiu bé? Parlo molt ràpid o baixo la velocitat? Vaig bé? La meva dona em diu, a vegades parles molt ràpid. Sobretot quan m'enfado... no. No, això no. Aquesta és la idea, això és el que us volíem presentar. I és interessant el que va dir un professor de la universitat, un doctor de la Universitat Autònoma de Barcelona ja fa un temps, va dir en un article a La Vanguardia, diu, sobre l'impacte, en aquell moment estava estudiant ell l'impacte del divorci que havia passat uns anys en el nostre país sobre els fills i sobre altres coses, i diu així, és curiós que ara descobrim, i possiblement ja sigui massa tard, els beneficis de la institució familiar, abans senyalada com la culpable de quasi tots els mals de la societat. Llavors diu, la família és la millor xarxa de suport social que tenim. Anem a veure, doncs, els primers. El primer punt, el primer que volem presentar-vos, jo en presentaré un, després la Cesc, la meva esposa, presentarà 3 i després jo faré els finals, així esperem anar de temps. És compromís, això de les lletres. La idea és el compromís, el primer punt és el compromís a la família. Què és el compromís? Què és el compromís? És curiós perquè no ens agrada comprometre'ns en res, no? Avui el compromís es veu com una connotació negativa. Pensem en seguida en una llista d'obligacions. No puc venir, tinc això, tinc altres compromisos, sempre diríem una cosa d'aquestes, i el que no es vol perdre, o es té por perdre la llibertat si un es compromet, no? Però el compromís és quelcom essencial en l'èxit. Jo recordo el meu gran, el net gran, que jugava a futbol, era porter, i tenia 12 anys, i l'acompanyava a jugar o a entrenar. Mireu, aquell dia, aquella tarda, plovia gots i barrals a Barcelona. Plovia, senyor meu, com plovia. Jo vaig dir, Oriol, aviam, està jugant, és porter, però i si passem? Però l'entrenador els havia convocat. I ell em va dir, avi, jo he d'anar, jo sóc un professional.
Estic federat. I em va dir, bueno, ensinem, jo amb el pare que s'ha aguantant la pluja, però em va ensenyar molt. Estava compromès amb el seu equip, encara que fossin gots i pardals i potser després l'entrenament s'hagués suspès, ell tenia que anar perquè era la seva responsabilitat. I amb ell l'esperaven. Dic, això és compromís. El compromís és la força del desig, és la força de la voluntat, la força de l'empenya. Estic compromès, a què estic compromès? A promoure el benestar i creixement dels teus, dels meus. Aquest és el compromís. O sigui, què s'espera de mi? Des de la meva perspectiva, des de la perspectiva d'avi, de pare, de germà, o sigui, des de la meva perspectiva, almenys des de la meva. Jo vull estar bé amb tots perquè estic aquí per ajudar els altres a promoure precisament el benestar i el creixement dels altres. Si això entenem, recuperarem moltíssim. Què implica, doncs, el compromís a la família? Promoure. I ho anirem, és el que anirem veient a partir d'ara i en seguida amb els següents temes. El compromís, m'encanta estar en castellà, vaig fer una petita retallada. A mi m'agrada retallar moltes coses, o sigui, si voleu fer un favor, m'envieu temes, trossets, articles, acudits, com aquest, no? Diu, cuando le preguntaron cómo lograron permanecer juntos por 65 años, la mujer respondió, nacimos en un tiempo donde si algo se rompía, lo arreglábamos. No lo tirábamos a la basura. Dic, senyor, què important és això? Avui dia, clar, aviam, les màquines et venen a reparar la rentadora i et diuen, senyora, i te miren i dius, ja veus que treu la llibreteta, no? I té que canviar la bomba, i té que canviar no sé què, i té que canviar no sé quantos, i li cobraré no sé què, del trasllat i tot, i a més no tinc que anar a buscar-ho i tot això. I dius, no, ara ve la segona. Però, si vol tenim una oferta, i no li cobro res, li porto la nova, m'emporto la vella, i aquí s'ha acabat. Això funciona amb les màquines, possiblement. Però, estimats i estimades, no funciona amb les persones. És a dir, abans les coses les arreglàvem i no les tiràvem a les escombraries. Un arriba a ser allò a què es compromet. A què estem compromesos? Quin és el nostre compromís amb els nostres? Quin és el nostre compromís amb els nostres? Acabo aquest primer punt dient que el compromís cap a la nostra família és la nostra declaració de valors. Sé que estic parlant a persones que tenen uns valors, possiblement, com veurem després, una manera de creure, però la nostra manera de fer, el nostre compromís amb els nostres és una declaració del que realment creiem i del que realment vivim, perquè la conducta realment és el reflexe de les nostres conviccions, del nostre pensament i de les nostres creences. O sigui, el que fem és reflexe del que realment som. El resultat, doncs, del compromís és seguretat i pertinença. Que important. Quantes nens avui o demà, que serà divendres, no saben si anar amb el seu pare o la seva mare, perquè no tenen la seguretat de qui els atendrà. I també pertinença. Jo perteneixo a aquests. Anem a veure els següents. Bona tarda. Jo sóc la mare dels 3 fills del Víctor i l'àvia dels 6 nets. Aquest és el nostre millor currículum. Quan estaves abans dient tot el que havíem estudiat i fet i tal, pensava, tot això està bé, però del que veritablement estem orgullosos és de la família, dels fills i dels nets. És així. I també volia dir, abans de seguir, algo que sempre que toquem aquests temes sobre la família, hi ha un perill molt gran. I és que els que esteu escoltant doncs pugueu d'alguna manera potser sentir-vos malament, no? De dir, ostres, ja he arribat tard. Si ho hagués fet, mirem el passat i tots, absolutament tots, si poguéssim canviar coses del passat, segur que ho faríem. Però estem i toquem aquests temes per dir on estem ara, tinguem l'edat que tinguem i què és el que em queda, què vull fer amb el que em queda. Per tant, seria bo escoltar el que estem dient amb aquestes orelles, no? De dir què puc fer a partir de la meva realitat en endavant. Sí? Això és important, molt important, perquè si no, de res serveix lamentar-nos amb coses que no podem canviar. I repeteixo, tots, absolutament tots,
tindríem moltes coses que, per almenys jo en tindria bastantes que canviar. Sí? Bé, estem considerant tots junts ara l'ADN d'una família sana. Com deia el Víctor, us parlarem de 7 característiques. Ell ha parlat del compromís, la primera característica que van trobar en aquest estudi que tenien aquestes famílies que eren sanes, que eren felices, que s'entenien, no? I ens ha parlat del compromís i el que és cert és que la manca de compromís és una de les raons més importants amb les que avui les parelles es trenquen. És una realitat. Jo estic convençuda que la felicitat es construeix justament quan anem solventant els conflictes junts. El que passa que les parelles no es donen aquesta oportunitat. Quan junts superem un conflicte, la relació després és molt més forta. Però, malauradament, es trenquen moltes parelles abans, no? Em comentava una dona, quan parlant d'aquest tema, quantes vegades no he estat tentada a penjar la tovallola, no? Diu, però el compromís ens va mantenir. I gràcies a això, avui podem disfrutar d'una relació forta, estable i estem contents. Bé, la segona característica d'aquest anàlisi que vam fer és que se'n van donar compte que eren famílies que estaven compromeses a dedicar-se temps. Temps. El temps és una cosa que és molt escàs avui. Tenim les mateixes hores, segons el rellotge, però sembla com que a tots ens falta temps. Una família, doncs, que entén que el temps és quelcom que no es recupera. És a dir, que quan el mal empleem ja està gastat. El temps no es recupera. El temps és com l'oxigen. El necessitem per viure, oi que sí? Doncs el temps necessitem un mínim per poder mantenir i desenvolupar les relacions. La falta de temps i d'atenció és la primera causa de divorci i de suïcidi infantil i de joves en el nostre país. La manca de temps. Sé que no és fàcil avui tenir temps. Tots anem amb les nostres agendes repletes, uns més que altres, evidentment, però tot sembla que té que estar sobre un paper agendat i tot té que estar planificat. Però jo us puc dir que els millors moments que hem passat nosaltres amb els nostres fills ha estat quan no han estat planificats. A la taula menjant, quan se n'anaven a dormir o veient una pel·lícula, han sortit allà converses que si les haguessin planificat possiblement no haguessin sortit. Què vull dir amb això? Vull dir que està bé que donem qualitat, perquè avui és allò de jo no dono quantitat, però dono qualitat, i això és perfecte, perquè la qualitat és necessària, però la quantitat també. La quantitat també. Un nen petitó necessita veure la mare o el pare que estan a prop, encara que en aquell moment no els necessiti, però saben què hi són. Teníem un professor que ens deia els pares han sigut substituïts pels plàstic. Els nostres fills tenen de tot, menys els pares, que possiblement és el que més necessiten. Com aquell nen que li van preguntar què demanes per Reis? I va dir, jugar amb el meu pare. No sé si els Reis li van poder aconseguir, però la quantitat de temps i de temps que tenim lliure, s'entén, que dediquem als nostres fills, d'alguna manera, o als nostres nets o a la nostra família, d'alguna manera diu el compromís que tenim amb ella. El temps lliure que tenim. Sabeu quant temps passa un pare al llarg d'un dia amb un fill, amb els seus fills? Això és estadística de la nostra terra, En un dia normal, quant temps passa un pare o una mare, potser les mares encara passem més temps que els pares, amb els nostres fills? 40 segons. Aquí és escandalós. Potser a Blanes no passa tant això, A les ciutats grans us asseguro que sí. I direu, quina exageració. Si ho comptabilitzeu, molts pares arriben a casa quan el fill l'està mantenint la mare perquè puguin fer el petó al pare. Bona nit, fill, com ha anat el dia? Bé, que descansis. Compteu-ho i us adoneu compte que és escandalós. Donar temps és donar vida.
Quan dic no tinc temps per tu, és no tinc vida per tu. És el mateix. Jo us asseguro que si alguna cosa recordaran la nostra família, fills, nets o els que tinguem a casa, no serà tant, sobretot els nostres fills, no serà tant allò que han menjat, aquell peixet fresquet, o aquella roba de marca que portaven, sinó el temps que hem passat amb ells. El temps de jugar, de riure, de plorar, de discutir, de conversar, d'escoltar-nos. Això sí que ho recordaran. Això sí que ho recordaran. I per fer això no fa falta diners, sinó temps. Tenim un altre professor que ens deia: els pares que no estiguen pel terra amb els seus fills no tenen dret a castigar-los. Molta rebeldia dels joves avui és perquè se'ls castiga o se'ls posa una llei però no hi ha relació. Quan un fill té relació amb els pares, el càstig, és una paraula que avui ja no s'emplea, com ho diríem, l'educació o les normes seran molt més acceptades i molt millor enteses. Passar temps amb els nostres fills implicarà, doncs, o amb els nostres nets, o amb la nostra esposa, o amb el nostre marit, o amb els nostres pares, implicarà dir no a altres coses. Quan diem sí a alguna cosa, estem dient no a tot el més, oi? Implicarà dir no a altres coses. Com a fills, potser aquí molts de nosaltres no tenim els pares, però molts encara els teniu. I com a fills, el deure nostre és dedicar-los temps als nostres pares, també. Temps. Deia una sociòloga: quan siguem vells, dels nostres fills podem esperar diners, però no temps. No sé si heu vist aquest anunci en el metro a Barcelona, d'una dona gran que està mirant així amb la vista perduda i diu: mai m'hagués imaginat que el pitjor de la bellesa seria la soledat. Temps amb els nostres. El temps ens dona l'oportunitat, doncs, de relacionar-nos. Segona característica. Tercera característica d'aquestes, o d'aquest ADN d'una família sanes. La tercera és que van descobrir que eren famílies que estaven compromeses a entendre's, a comunicar-se. Entendre's. La comunicació, ja sabem, i hem sentit molt de la comunicació, és vital perquè una família creixi sana. Necessitem comunicar-nos. Tot i que estem a l'era de la comunicació, ens comuniquem amb un dit, amb l'altra punta de món, resulta que avui més que mai tenim problemes de soledat. Dius, com pot ser això? Com pot ser, no? La comunicació. Hi ha l'apòstol Santiago, a la seva epístola, dona un consell molt interessant. Jo no sé si sou lectors de la Bíblia, jo ho soc, i us asseguro que és superpràctica, és el millor manual de la vida. Diu: sigues ràpid en escoltar, lent en parlar i més lent en enfadar-te. Ho toca pràctic. Diu: sigues ràpid en escoltar, és a dir, escolta abans de parlar. Què fem nosaltres? Ho hem entès al revés. Parlem, no escoltem i ens enfadem molt ràpidament. És un bon consell per seguir. La comunicació és a la família com la sang a la vida. Amb la comunicació ve implícit dir la veritat. Dir la veritat. Però dir-la amb amor. Fixeu, la veritat sense amor és legalisme, és la llei. L'amor sense la veritat és paternalisme. Hi ha moltes persones que per no posar mal rotllo no diuen la veritat o se la callen. Es tracta de dir la veritat, però dir-la amb amor. I tots captem com ens ho diuen les coses, que sí? Quan algú ens diu alguna cosa, de seguida captem la intenció, oi que sí? Dir la veritat amb amor. El tipus de vida que portem avui ens du a una relació que, més que comunicar-nos, ens informem només. Com t'ha anat el dia? Alguna novetat? Etcètera. I aquí s'ha acabat, en molts casos, la comunicació. Per comunicar-nos hem d'estar al mateix lloc i a la mateixa hora.
La tecnologia ens ajuda, evidentment que sí. Els whatsapps, oi? Que bé, quan tenim els nets lluny, com comentàvem abans, podem enviar un whatsapp i ens ajuda, però mai substituirà el veure'ns, l'escoltar-nos, el tocar-nos, l'olorar-nos. La bona comunicació crea a la família honestedat, tant en expressar el que se sent com en declarar en el que falles. Quan hi ha honestedat, un té la llibertat de poder dir com se sent i amb el que s'ha equivocat també. Una bona comunicació implica parlar i escoltar. Implica parlar, evidentment, és difícil, tot i que hi ha altres mitjans, no? Però la parla és molt important. No només informar-nos, sinó atrevir-nos a obrir el cor, sense por ser rebutjats. Hi ha moltes famílies que no poden ser transparents, perquè quan ho són, se'ls recrimina. I qui vol ser transparent o dir alguna cosa si saps que se't recriminarà, oi? La transparència és molt important en la relació de família. Per què? Perquè la transparència dona pau, no hi ha res que amagar. I això dona molta pau a nivell de comunicació. Un bon lloc per parlar, quan estem menjant. Clar que hi ha famílies que no mengen junts ni dinen ni sopen, però per almenys un àpat, no? A l'hora de menjar, amb la televisió apagada, perquè si no sabeu quina és la comunicació quan la televisió està oberta, calla que no em deixes escoltar, o aparta la botella que no hi veig. Això és l'únic que parlem. Quan la televisió està apagada, allà surten moltes converses. Nosaltres hem tingut les millors converses a la taula, discussions, que són bones les discussions. Ben portades, clar. Per què? Doncs perquè t'enteres de com pensen, del que volen, del que els preocupa, etc. Per tant, una bona comunicació implica parlar i implica escoltar. Aquesta és la part més difícil de la comunicació. Escoltar. Quan escoltem, sabeu que estem comunicant? M'interesses. No tant el que dius, sinó com et sents. M'interessa saber com et sents. I també li diu a l'altre el lloc que ocupa en la nostra vida, quan escoltem. És escoltar també el que no és audible. És a dir, és escoltar de la família o dels membres de la família quan algú té frustració, o tristor, o preocupació. Són coses que no es verbalitzen però que es poden veure. I això és escoltar amb els ulls. La frustració de l'altre, la preocupació de l'altre, la depressió de l'altre, etc. El nostre rostre, la majoria de vegades, diu com ens sentim. És la comunicació no verbal. Sabeu que hi ha cares que diuen sí, cares que diuen que no. Ho sabeu, això, oi? Sí? Com aquella dona que diu, Maria, vés al pati i mira el que fan els nens i els hi prohibeixes. Aquesta cara que diu? Que no. Abans de saber el que fan i els està dient que li prohibeixin. O tu estàs a la parada de l'autobús i te n'adones que et falten 20 cèntims per comprar el bitllet. Dius, ostres! Comences a mirar a la parada buscant una cara que digui sí. O no? Sí. Quina cara dibuixaria la vostra família de tu? Aquesta? O aquesta? Interessant, oi? Bueno, un raquet de totes, em sembla, oi? Però bé, Shakespeare deia, deixa la teva orella a tothom, però fes sentir la teva veu a pocs. Tenim 2 orelles i una boca, és millor escoltar que parlar. És com aquell que diu, es mejor no hablar y que parezcas tonto que no hablar y que no les quede ninguna duda. Aquesta és bona. La comunicació, doncs, promou el respecte uns als altres. Per tant, tenim que característiques una família compromesa entre ells, una família que es dedica temps i una família compromesa a comunicar-se, a entendre's, a obrir-se, a ser transparents. I la quarta característica o tret d'aquest ADN és que van veure que eren una família compromesa a expressar-se estimació.
no diu una família que s'estima. Les famílies totes ens estimem. Però aquesta diu una família compromesa a expressar-se estimació, és a dir, que la família se n'enteri. Se n'enteri. Per què? Perquè vosaltres coneixeu aquella cançó Amazing Grace? Na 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 na. És una cançó que coneixem tots. Doncs l'autor d'aquesta cançó, John Newton, deia: jo sé que el meu pare m'estimava, però feia tot el possible perquè no me n'enterés. És a dir, l'amor s'ha d'expressar. L'amor que no s'expressa no serveix de molt. No serveix de molt. L'amor és el que ens motiva a seguir endavant, a fer l'impossible. Una vegada, un nano, això és una història verídica, Toni, anava a entrenador de futbol, tenia 14 anys, i l'entrenador, que és el que explica la història, observava que quan acabava l'entrenador sempre hi havia el seu pare allà esperant-lo i se n'anaven junts, agafats a la mà, xerrant. I cada dimecres era el mateix. Era una escena que li agradava a l'entrenador, no és normal, un nano de 14 anys. Van passar alguns dies en què el Toni no anava a l'entreno i l'entrenador diu que estrany, el va trucar: Toni, per què no vens a entrenar? Diu: no vindré més. I doncs? Diu: meu pare s'ha mort. I l'entrenador es va quedar i el va intentar animar, però no va haver-hi manera, no va voler. Van passar 2 mesos i l'equip en el que entrenava l'Antoni, que per cert no era massa, el Toni, i no era massa bon jugador, però li agradava el futbol, l'equip aquell jugava a la final. I el Toni va trucar a l'entrenador: senyor entrenador, puc jugar a la final? I l'entrenador va dir: ostres, dolent que era ja jugant i no entrenar, però portat per la misericòrdia li va dir: vine i juga. I el Toni hi va anar, van jugar, va jugar com mai, van guanyar la final. I a l'acabar l'entrenador li va dir: però Toni, què ha passat avui? I ell va dir: senyor entrenador, el meu pare era cec i aquest és el primer partit que ell ha pogut veure. La motivació, estimats, fa fer l'impossible a la gent. L'impossible. Història ben bonica, oi? Em comentava una dona que ha perdut el seu marit i em deia: saps que quants moments van viure junts especials sense adonar-nos que eren especials? Quan va ser l'última vegada que li vas agrair al teu fill o a la teva filla o al teu marit o a la teva esposa o al teu fill o al teu pare o a la teva mare, li vas agrair la seva companyia, la seva fidelitat, el seu esforç? Que important és verbalitzar-ho, tot això. Que important és verbalitzar-ho. La seva paciència amb tu. És fàcil viure amb tu? Aquesta és una pregunta que quan jo me la faig, és fàcil viure amb tu? El nostre món està anèmic d'homes i dones que s'estimin de veritat. Res produeix més felicitat a una família com sentir-se estimat. Sabeu, estimar no és difícil, però seguir estimant sí que ho és. Repeteixo, estimar no és difícil, però seguir estimant sí que és difícil. Sí que ho és i requereix un esforç. No ens confonguem, Estimar de veritat poc té a veure amb sentiments. L'amor és una decisió, és un compromís. Jo decideixo estimar. Evidentment que hi ha sentiments i són preciosos. Però si jo baso la meva estimació amb el que sento, avui no tindria 3 fills, els hagués assassinat els 3 en un moment donat de la seva adolescència, sort que no vaig fer, Em vaig deixar portar per compromís i per amor, clar. Els sentiments mai poden anar davant de les accions. Quan actuem, els sentiments venen darrere. Per tant, l'amor, i això el nostre món no ho entén, l'amor és una decisió i un compromís. Jo m'he compromès a estimar-te. I quan aquest compromís surt del cor amb sinceritat, els sentiments després venen. Curiós.
Jo soc cristiana i m'emociona quan llegeixo en l'Evangeli que diu Déu em va estimar tant que va donar el seu fill, Jesús, perquè creient en ell no em perdi i tingui vida per sempre. Déu va estimar i va donar acció. L'amor sempre és acció. L'amor que no actua no serveix de massa. Hem de ser intencionals amb això, estimats. I potser alguns són d'una generació on els sentiments no els expressàvem tant, no? Però vosaltres sabeu, clar que ho sabeu, el bé que fa quan un net, un fill, un germà, un amic t'abraça, no? I a sobre et diu, no saps pas com t'estimo. L'amor és una activitat, no és una actitud ni un desig. Repeteixo, ja sé que això no és massa romàntic, però és així. L'amor és una activitat, jo actuo. No és una actitud, ni és un desig. Jo em bellugo. Avui es promou molt l'amor amb data de caducitat. T'estimo fins... Confonen el que és m'agrades amb el t'estimo. M'agrades, es pensa que això és estimar. I no, no és estimar. Podem estar segurs que la llar és l'escola on s'aprèn a estimar i on també aprenem o descobrim com se'ns estima. Aprenguem, doncs, a estimar els nostres en moments que potser ni ells s'estimen, en moments de frustració, en moments de soledat, en moments d'enfermetat. I aquí us deixo amb una pregunta. Què puc fer a casa per expressar afecte a cada membre de la família? Què puc fer a casa per expressar afecte a cada membre de la família? L'amor crea i sustenta la vida. Aquesta és la quarta característica. Teniu folla per aguantar una mica més? Sí? Bé, doncs vinga, gràcies. Quan estàvem dient això del compromís, m'estava recordant aquesta setmana, el diumenge passat, va sortir a La Vanguardia uns articles, entre altres, però un que parlava dels joves, deia amor líquids i parelles gasoses, era l'article, i deia així, els joves mostren una gran ansietat per agradar, perquè li vinguin likes, allò que fan clic, clic, clic. Una gran ansietat per agradar. Diu, però tenen fòbia al compromís. Com estem de compromís? Hem parlat de 4, anem a veure el més ràpid que puguem, els 3 que ens queden. El compromís que ve ara és compromís, aquí estan saltant les lletres, això és una sopa de lletres, però bueno, compromís a resoldre els conflictes. Aviam, conflictes en tindrem sempre, formar part de la vida, i qui digui que no té conflictes o està mort o diu mentides, o sigui, perquè tots en tenim. Suposo que abans de venir més d'un heu tingut conflicte per estar aquí, no? Algú va dir que la felicitat es va construint a base d'anar superant els conflictes, i és veritat, com els anem... El problema no és tenir conflictes o no tenir-los, sinó com els afrontem. Ens destruïm, tirem la tovallola, tot això que seria un tema d'aquests. Cada un d'aquests punts és en si una xerrada o una conferència, un seminari en si. És a dir, però anem a lo concret amb aquests 7 punts. Què és un conflicte? El conflicte és una tensió, un desacord entre dues persones amb el tema de família, una angoixa de l'ànima. O sigui, hi ha un conflicte, estàs angoixat, a vegades veus, i la cara moltes vegades t'ho diu, no? O sigui, veus la gent tensa, en conflicte, en tensió, no posem una cara bonica, no posem la cara alegre, no? Potser els únics que ho poden fer, em sembla a mi, que són els polítics que saben dissimular. Però bueno, això els deixem per ells, que Déu-n'hi-do la que ens estan liant tots plegats. El conflicte és una tensió, un desacord, una angoixa. Cada dia aguantem menys el conflicte, com el dolor, cada dia l'aguantem menys. I el que està passant en la família és un dels temes que està més evident, no? Em sorprèn tots els informes que estan havent últimament, que no són informes, sinó aspecte de veritat,
quanta gent jove s'està suïcidant. De fet, és la causa... Abans era la moto, recordeu-vos-en. Ara és el suïcidi. Què li està passant a la nostra gent? Que per treure's del mig... L'altre dia estava escoltant, vaig estar assistint a un taller de suïcidi i diu, no és que la gent es vulgui matar, el que vol és sortir del problema. I l'única sortida que té, diu, em trec del mig. Si sapiguessin el dolor que és la mort, i el que passa després no ho farien. Però l'única solució que tenen, la resolució del conflicte és matar l'altre o matar-se un. I clar, per aquí anem malament. És important en les famílies que tots, no sé si és una traducció, però l'he traduït així, a totes les cases es couen faves. No sé si us agraden les faves, l'altre dia vaig menjar unes fatal. I que em dic, no vaig... Mira que quan veig faves en un restaurant demano faves. Dic, seràs fava? Perquè no les fan allà al gust, no? Però a totes les famílies passen coses, totes, clar. La qüestió no és que passin, no som menys família perquè ens passin coses, sinó és com les resolem. I el gran dilema és com veiem a l'altre, com un problema el que tinc que atacar la persona o tenim un problema i hem d'atacar el problema i no la persona. Que és fàcil atacar la persona. Les persones no som un problema. Les persones tenim problemes a la família i les hem de resoldre. I hem de tindre aquesta capacitat de dir què és el que ens està passant i com els hem de resoldre. I una de les coses que és important és la manera que vosaltres resolveu els problemes, molts, és com els vau veure a casa que es resolvien. I els nostres fills estan resolvent els problemes com han vist que els resolven a casa. I us vaig a posar aquí alguna cosa aquesta, com es resolen els conflictes. Així, atacant-se a casa, fins ara que els pares, els que portem la família, som els que marquem. Aquí són dibuixos d'una parella, però podria ser a casa. Una de les coses que sempre pregunto amb les parelles quan venen a fer orientació, i com resolvien a casa vostre els problemes? Com els resolvien? Perquè m'està donant una pista fundamental de com ell resol les situacions, de la vida. O sigui, és un tema tan simple com aquest, però que dona una clau important. Com es resolvien així? Enfrontar-se, o aquests, aquí, callats, muts, amb un espaladrap, o aquest, potser alguns us identifiqueu, qui és el jefe de casa, qui és el jefe, qui mana, o aquest, sempre hi ha aquells que volen ser el rei, que els serveixin sempre, que siguin, es podia canviar, o aquest, que és una parella que té un diàleg, que parla, perquè parlant s'entén la gent, però és que moltes vegades, com ha dit la Cesca, on menys parlem és a casa. I llavors com el resolvem? Fixeu-vos aquesta frase, les famílies sòlides, les famílies sanes, resolen els seus problemes i troben solucions satisfactòries per tot. En una família sana no hi ha un que guanya i un que perd. O tots perdem o tots guanyem. I això és important, que busquem allò que tothom estiguem bé. Hi hauria molt que dir, però els pares vivim els valors i els portem a la pràctica i confrontem. I una vegada més, torno a dir, quantes vegades hem sentit de pares, és que el meu fill és un problema, o és que l'altre és un problema. I aquella persona neix amb una autoestima molt baixa. I això ho arrastra tota la vida. No. Tota persona és digna. Tota persona és digna. No som el mateix uns i altres, però tots tenim el mateix valor i tenim la mateixa dignitat. I a casa ens hem de respectar i hem de resoldre els problemes. No vol dir que no els tinguem, sinó hem de tenir el valor de dir, escolta, això que em va passar l'altre dia no em va agradar. Recordo uns que ho feien, que tenien el que deien, ells deien així en castellà, la silla caliente o el tro calent, no? Que quan un tenia un problema, per exemple amb el pare li deia, pare, tinc un problema amb tu. Llavors hi havia una reunió familiar i sentaven el pare a l'altre tro. I ell, amb respecte, deia, això que ha passat no m'ha agradat. No tu ho has fet, sinó això que ha passat no m'ha agradat. I tenien un diàleg familiar i resolvien els temes, perquè el fàcil és tirar-se els plats pel cap. Penseu tota aquesta violència que està havent-hi a les cases, impressionant. O tota la violència de tots aquests joves al carrer, me pregunto què hem vist a casa. Com han resolt les coses?
o aquell que agafa i pega un portasso i se'n va de casa, o aquell que solament es dona la beguda, que criticarem els joves perquè se posen amb les drogues, però quants pares s'han sortit per la beguda, cosa d'aquest tipus, o han marxat de casa, o s'han cridat i s'han insultat, i després diem, aquest nen, un dia jo estava en un càmping i veig un nen que comença a dir una quantitat de paraules que jo en la meva vida les havia sentit, les meves filles que eren petites em miraven i dir, papa, què és això? Però després vaig escoltar la mare i vaig dir, clar, aviam, aquest nen no ha nascut amb aquestes paraules apreses. Per dir alguna cosa, no? La falta de respecte, tot això està aquí. Resolvem els seus conflictes, les famílies sanes resolen els seus conflictes i troben solucions satisfactòries. A la família, i no és ara el tema per parlar, però que important que és aprendre a perdonar i demanar perdó. Mireu, estem en un país que a mi m'ha molestat molt quan la gent se disculpa o quan la gent racionalitza o quan la gent disculpa i tal, diu, no, demana perdó, tio, que l'has fet mal fet. Jo prefereixo votar un líder, perdona, no estic ficant en política, no? Però que reconeix que s'ha equivocat, perquè ets honest, i demana perdó perquè s'ha equivocat, que no intenta disculpar o intenta donar explicacions. No la liis, que no són tontos. I això comença per casa. Si un pare fa alguna mal fet, ha de demanar perdó. Jo sé que em recordo una vegada amb la meva filla que vaig dir unes paraules desafortunades, molt desafortunades, i la Cesca em va dir, vaya carrerón has portat avui, nen. I jo vaig dir, que raó, i la gran estava plorant en la seva habitació i vaig dir, em va dir, la nena, la Jenny m'està ja plorant a la seva habitació per tot el que li has dit. I jo dic, ostres, sempre tens que tenir una consciència al costat i si la dona és, allò, què ha passat aquí? I vaig entrar, l'habitació estava, era casa meva, l'habitació estava tancada, però jo vaig trucar a la porta. Per què? Perquè jo estava en inferioritat de condicions en el pare. I li vaig dir, puc entrar? Sí, jo estava ja plorant al llit, dic, puc seure al llit? Era casa meva, era el meu llit, jo podia dir-li, escolta, no, tenia que demanar permís, per què? Perquè jo l'havia ofès. I quan ofens a una persona, estàs en inferioritat de condicions. I el que has de reconèixer i demanar perdó. I vaig demanar perdó i dic, mira, t'ho podria explicar. He portat una setmana molt dolenta, molta tensió, però no tinc cap dret a ofendre't. Sé que t'he fet mal. Em perdones? A partir d'aquí, la pilota ja està al camí de l'altre. Que bonic és perdonar i demanar perdó. I això on ho aprenem? A casa, xiquets, a casa. Per això us animo a que sigui així. Què produeix el resoldre conflictes? Maduresa. Quanta immaduresa hi ha en aquest món i en aquesta societat? Per què? Perquè som gent que no sabem distingir el bé del mal i anem a la nostra i som individualistes i trepitgem els altres i no sabem demanar permís ni demanar perdó ni oferir perdó. Llavors estem com estem. Ho deixo aquí i sense voler entrar en temes absolutament polítics. També, amb el punt 6è, i vaig el més ràpid que puc, perquè en 5 minuts podria deixar-vos temps, si voleu, per preguntar, és un compromís de fe i d'espiritualitat. Una de les coses que vam trobar és que amb els anàlisis, torno a dir, va ser de totes les religions, de tots els cantons, però vam veure una senyal també important, que era la sisena, que vam veure que hi havia una espiritualitat en aquella família, vivia una creença, vivia una fe, i això els mantenia junts. És interessant que no és una cosa que ho diu la religió, sinó que se'n va donar compte que una família que era feliç, amb aquestes característiques també hi havia l'aspecte de l'espiritualitat. Com hem perdut la verticalitat de la vida? Tenim temps per tot, però no tenim temps siquiera per fer una petita pregària al cel. Som ajuda! I tant! Telegrames, no? Però si algú no ho fa, que poca atenció posem amb això, no? Les primeres conviccions de l'ésser humà es forgen a la família. Com hem estat treballant això? Com s'han forjat? Jo tinc que donar gràcies a Déu perquè la meva família, des dels meus avis, sempre em van educar, però em van educar amb el seu exemple. Perquè això és molt important. La família és la primera comunitat de fe. De fe! És cert que a vegades sento nens que són, perdoneu en tots els respectes, són uns ateus perduts. I jo, escolta, em sembla que aquest nen no té prou coneixement per arribar a aquestes conclusions.
Dic, això ho has sentit i ho he viscut a casa, amb tots els respectes de que cada casa, però una altra vegada incideixo i afirmo la influència que tenim. El nostre pensament passa també amb els nostres, moltes vegades, el nostre fill. La família és la primera comunitat de fe, és el bressol de la interiorització de les coses, no? Forgem les primeres conviccions. Aquí venen després, serà unes altres. Un nen no entén molt de l'amor de Déu que abans explicava la Cesca, però quan veu l'amor incondicional del seu pare i de la seva mare cap a ell, l'estem preparant per entendre que hi ha algú que l'estima per sobre del pare i de la mare. Quan li condicionem a l'amor, ell pensa que l'amor és totalment condicional, llavors li costa molt més arribar al pare. Recordo, m'ha vingut a la memòria ara, el gran reformador Martin Luther, que tenia un gran problema. Ja sabeu què va ser ell i tal, no, ara no és qüestió. Tenia un gran problema per resar el Pare Nostre. Una oració fantàstica. Perquè cada vegada que hi ha Pare Nostre li venia a la seva ment el seu pare. I no podia dir Pare Nostre, no, Senyor, com m'has donat aquest pare? Coses d'aquestes que a vegades ens poden passar a la família. En la família la fe és més captada que ensenyada. Ho veuen, ho capten. Ens llegeixen, els fills ens llegeixen i els nets entre línies. D'una vegada del que diem i del que creiem i del que pensem. Molts pares ensenyen però no contagien. Deia Chesterton, el gran escriptor anglès, la gent diu que ja no creu en Déu, però no és que la gent ja no hi cregui, és que ara s'ho creu tot. Això és el que deia ell. És que no és que no creguin, és que s'ho creu tot. I és veritat, perquè per origen tots nosaltres estem fets per creure en alguna cosa. La pregunta és en què creiem i en qui creiem. Per tant, recuperar. Una de les coses que se'n van donar compte és que les famílies fermes, les famílies sòlides, eren famílies que tenien una fe personal, una fe central al voltant de què els girava la seva família. La gran pregunta és al voltant de què gira la nostra família, dels nostres pensaments, de filosofies, o gira al voltant d'una persona que són cristians, estem girant, si ens diuen cristians, tal que diu Déu, els altres estan girant sobre els seus valors? Això és la gran pregunta. La fe viscuda en família produeix certesa i produeix esperança. Deia el gran savi Salomó, fill meu, li deia al seu fill. Proverbis és un llibre que li escriu al seu fill de 18 anys, o 16-18 anys, diu, no oblidis la meva instrucció. Guarda en el cor els meus preceptes. Guardaràs, gaudiràs de llarga vida, de dies i d'anys de prosperitat. Confia en el Senyor de tot cor. És realment la transmissió d'un home que estima el seu fill i li diu tot el que hi ha. El que donem als fills, als nets, ells ens ho retornaran. Anem a veure l'últim, i amb aquest acabo. Compromís a la missió. Fa temps, hi havia els programes de TV3 els divendres, i l'Helena Melero li feia una entrevista a l'Antonio Bassas. Li preguntava sobre la salut del cervell, quins eren els elements més importants. I a la conversa, em va dir set, el quart va dir això. La persona que té un propòsit i objectiu a la vida té un estímul més gran per llevar-se cada dia. La persona que té un propòsit i un objectiu a la vida té un estímul més gran per llevar-se cada dia. Aquest és el que nosaltres hem trobat i els hauríem deixar, que aquests senyors igual no ho saben i els hi passaré, que és el setè, perquè és la veritat. És a dir, cada vida té un propòsit, té un sentit. I la nostra família és la nostra carta de presentació en societat. És a dir, el que fem és dir, nosaltres som aquests. I estem aquí per això. Per què estem a la vida? Per fer calés? Per evitar l'enfermetat? Per arribar a ser algú? Tot això ens pot ajudar, però hi ha alguna més a la vida que tot això. Hi ha un sentit, hi ha un propòsit. Estem dissenyats per una missió. I la felicitat és trobar allò per què està creat. Per què estic aquí? Per què estic aquí? I aquest és el tema. Una família sana s'estén cap als altres. És a dir, estic aquí i estic per ajudar altres. Fixeu aquesta frase que em va agradar molt. Ningú és tan ric que no necessiti ajuda, ni tan pobre que no pugui donar-ne. Ni tan ric que no necessiti, ni tan pobre que no pugui donar. I aquí estem per poder donar altres. Per cert, no us donen cap caler,
sinó tot el contrari. Però tots tenim molt que donar i tots necessitem els altres. Per això m'encanta una de les frases que deia l'apòstol Pau, que deia així, deia, per mitjà de l'amor, que deia Francesca, poseu-vos al servei els uns dels altres, perquè tot es resumeix en un sol precepte: estimaràs el teu pròxim com a tu mateix. No podem estimar a tots, però almenys els que estem al voltant, amb els que estem en contacte cada dia, que estem allà per ajudar-los, per estar amb ells. Som portadors d'esperança i som portadors de transformació. Tots tenim una missió, i com a família l'hem de tenir. Una de les coses més boniques que he vist és tenim el nostre gendre, la nostra filla, estan portant una iniciativa a Barcelona molt interessant que es diu Agape Més, que és ajudar la gent que no té sostre a Barcelona. Els hi porten menjar, treballen, hi ha moltes famílies. Una de les coses boniques que fan quan surten al carrer és que el meu gendre s'emporta el fill gran moltes vegades, que té 13 anys ara, o 12, i ara 13, però quan ho va fer tenia 12, perquè ell també vegi i sigui part del que fan els seus pares, d'ajudar amb els altres. I una de les coses que em va sorprendre és que aquest que es diu Lluc, aquest net, sabia els noms de les persones que els seus pares estaven ajudant del carrer. I aquest i l'altre, i tal i qual, no? Perquè el nano podia viure també la missió en la que ja estan compromesos els seus pares. Que important és que tots com a família tinguem una missió que fer. El servei dona sentit i propòsit a la vida. Una de les coses que estem veient és que la nostra gent jove, per això se suïcida i per això passa el que passa, no té sentit, no té propòsit a la vida. I això ho hem de recuperar. No us oblideu, quan una generació no fa el que deu de fer, la següent generació fa el que no deu. Repeteixo, quan uns no fan el que els hi correspon, els que venen després fan el que no han de fer. No ens estarà passant alguna cosa d'aquestes? Per tant, una família sana i sòlida és el resultat d'una acció intencional de tots els seus membres. Tots, des de la nostra perspectiva, almenys dels que estem aquí, fem tot el que estigui a la nostra part perquè la nostra família pugui continuar sent sana i sòlida. La família és la nostra millor possessió, per tant no la perdem. Aquí hi ha alguns, els nostres aquí darrere amagats, amagats. I aquí us deixo aquest exercici que aneu pensant mentre penseu alguna pregunta, si obrim col·loqui, si és que hi ha temps. Com estem de compromís? El 3 no val, perquè el 3 és... el tinc que posar perquè el tinc que posar. Una vegada vaig fer això i un anglès, que són molt formàtics, em va dir: oiga, saque el 3. Perquè el 3, tothom el 3, no? El 1, el 2, el 4, el 5. Com estem de compromís? Aneu pensant. Ens dediquem temps sempre des de la nostra part. Com estem de comunicació? Ens entenem? Com estem d'afecte? Ens expressem afecte? Com estem de resolució de conflictes? Hi ha conflictes pendents? Hi ha gent al que tinc que perdonar o demanar perdó? Com estem d'espiritualitat? Sé que estem dirigint-se a un grup que sou molt espiritual, doncs pensem en això, com estem d'espiritualitat i com estem de missió, com estem de servei, com estem de propòsit. I això no va amb l'edat. Jo solament tinc poquets, alguns en guanyeu. Tinc 73 solament, encara que sembla que tingui 80, però bueno, no. En tinc 73, però dic que, no sé, sempre dic això, Déu dóna'm forces i quan no et serveixi més em porten. Perquè si no, què faig aquí? Donar problemes als meus? No, deixa'm lluitar fins al final, però després, quan estigui, no sé el que farà, però ja és una cosa d'ell, no? Però per almenys aquesta és la intenció. Gràcies per escoltar-nos.